Els nens i nenes de cicle mitjà de l'aula d'acollida ens representaran una petita obra teatral que es titula Nadal al fons del mar. Senyors i senyors, nens i nenes, bon dia. Els alumnes de l'aula d'acollida de quart representaran el conte de Nadal al fons del mar. Per celebrar que és Nadal, desitgem que ho sabran. Gràcies per venir a veure'ns. Personatges, cavallet de mar, Caterina. Estrella de mar, Anna. Lluís, Ahmed. Pop, Nicol. Alga, Jinky. Peix, volador, d'esquivar. Dofí, la Mari. Sabina, Jinjin. Cloïsa, Catalina. Anja, Lu, Jennifer. Anja, Andrés, Susana. El presentador, Julio César. Yeah.
Gràcies.